Són les santes i perdoneu-me si miro al passat amb melangia, però recordo les santes com un moment en què tot podia passar. Somnis d'embalat. Glòria als runners, glòria als runners i glòria a les santes. I demà toca córrer, hi ha la cursa de les santes. Et lleves, puges la riera, trepitjant les primeres fulles que ja cauen dels arbres. Glòria a les santes, glòria als runners i glòria també als que encara no saben què fan aquí, però corren igualment. I que algú calli els timbals, si us plau, que tinc mal de cap i comença la cursa. I ara, la baixada de la Santa. Vamos para allá. Oh, Mataró. Let's go, my friends. Bé, ja s'acaba el desnivell negatiu. Ara passem per anar a Gaudí. A Mataró no tenim la Sagrada Família, però tenim un lavabo fet per Antoni Gaudí. Aquí el teniu, el lavabo de Gaudí, my friends. Acabem Avinguda Recoder, camí ral, encara pla. Vamos. Començo a tenir cames figa, i no hem fet ni 2 quilòmetres. Anem a per el tobogan, que dic jo. Prat de Santana, somnis d'embalat. Tobogan. Ara comença, de veritat, la cursa de les santes. Glòria a la Santa! Glòria al runner. Ara no riurem tant. Ei, David! Vinga, David. Paco me va de frontera con la wifi. Merci. Vinga, recuperem temps de moure les fulles. Va, petit pla per recuperar i la pujada més forta que queda. I el sol apreta. Rafa. ¿Qué pasa? ¿Qué tal? La primera vez que corremos juntos. No, eso no es verdad, que la maratón fuimos juntos. Sí. No le hagáis caso. Y en la próxima lo espero. Venga para allá. Venga, ¿qué haces? ¿De chill? Estoy llevando la chica. Ah, vale. Oh, Mataró, són les santes i perdoneu-me si miro el passat amb melangia, però recordo les santes com un moment en què tot podia passar. Encontrarme con la Rafa. Vinga, Paco, vinga. Puja l'alta balada. M'he quedat sense alè. Recuperamos. Ara, meta. Glòria. Perdó. A les santes. I glòria runner. Mataró. Queda res. 3, 2, 1. Que la recta, ¿no?
Vamos! Ara sí, recta de meta per disfrutar. I mentre corro pels carrers, la nit de la rebella es va desfent. Com fum després dels focs, el mal al cor s'esvaeix i només queda el batec de la cursa de les santes. Et lleves, puges la riera. Les glòria als runners i glòria també als que encara no saben què fan aquí.